La 40a edició del concurs de teatre Vila de Mislata ja té guanyadors i guanyadores que es van donar a conèixer el passat divendres 16 de desembre al Teatre del Centre Cultural Carmen Alborch en una gala presentada i dirigida per la companyia Teatre de l'Abast. Amb aquest lliurament de premis es clausurava el concurs amateur de teatre en valencià, que és considerat el més prestigiós d'aquesta índole a la comunitat valenciana i que a més reforça la programació cultural de la ciutat. Sense dubte, la guanyadora és Mislata. La cultura i la projecció de la ciutat, perquè a través d'activitats com aquesta i també d'altres activitats importants des de l'àmbit de la cultura, Mislata és una ciutat que és un referent a la comunitat valenciana. El grup Malatesta Teatre d'Algemesí va ser la gran vencedora de la nit en rebre el guardó a millor espectacle. La companyia va guanyar el primer premi a l'obra La Mare Coratge, del dramaturg Bert Obret, dirigida per Paula Úbeda, qui també va guanyar el premi a la millor direcció i a millor actriu. Este premi, a veure, me l'han donat a mi, però realment no és meu, és de tot el meu equip, perquè sense elles, sense les actrius de La Mare Coratge, jo no haguera dirigit res. I volia anomenar a cadascuna d'elles, a Rosa, que està ahí plorant i me va fer plorar a mi també, a Carmen, a Sara, a Joan, Teresa, a Alicia, i moltes gràcies a l'organització, al jurat i a tots per haver-me fet feliç esta nit. El segon premi al millor espectacle va recaure en el grup Namast Teatre de València per Contratemps i el tercer en la jove companyia de l'últim toc teatre per Mai Oblidem. A més, l'accèssit al millor espectacle va anar per a l'obra Escolta'm, d'assaig grup de teatre de la Universitat de València. El Premi del Públic, un guardó molt valorat per les companyies al ser concedit pel vol dels espectadors i espectadores, es va atorgar ex aequo al grup Pànic Escènic de València per les Picardies de Molière amb text i direcció d'Iria Márquez i, per altra banda, la jove companyia de l'últim toc teatre de Xirivella per la interpretació de Mai Oblidem, escrita i dirigida per Emili Chaqués. Per a mi és una alegria enorme rebre este guardó, que és el públic és soberà, que ha vingut religiosament tots els divendres a veure l'espectacle. I volíem parlar de memòria històrica. Fins i tot Sabina ha après una cançó en hebreu per transmetre allò que va patir la gent dels camps de concentració. Perquè ja sabeu que aquell que no coneix la seva història està condenat a repetir-la. L'únic que vull dir és que moltíssimes gràcies al públic del Vila de Mislata perquè sou genials, sou molt grans. La veritat és que ompliu tots els divendres la sala i es sentim així dalt molt arropat per tots vosaltres. El Vila de Mislata va entregar també premis al millor actor per a Robert Ripoll, d'Agora Grup de Teatre, millor actriu de repartiment atorgat ex aequo per a Marisa Pérez i Sara Soler de Pànic Escènic, millor actor de repartiment per a Héctor González de la Col·lectiva Imaginària i els premis Matías Ruiz a l'ús de la llengua i l'addicció per a Assaig Grup de Teatre de la Universitat de València i el Nemesio Batres a la millor estètica de conjunt per a Malatesta Teatre.